Una vegada més i coincidint amb l'època d'exàmens, Viladecans posa en marxa les aules d'estudi, un servei que té com a objectiu facilitar espais de treball per als estudiants de la ciutat. Les aules d'estudi van destinades a tot tipus d'edat, especialment als estudiants universitaris, que ara s'estan preparant els exàmens de juny-juliol, i pels estudiants que s'estan preparant la selectivitat. Els estudiants que s'estan preparant la selectivitat tenen més cabuda sobretot en a al centre de recursos per a joves Canxic, que és el lloc idoni on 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 poden venir a preparar-se aquesta selectivitat. Aquest servei municipal està ubicat en dos equipaments que ofereixen diferents modalitats d'estudi. A la biblioteca municipal l'horari és, és el tradicional, de vuit i mitja a una de la matinada, i són les aules d'estudi nocturnes entre setmana i els caps de setmana de dues del migdia a una de la matinada, dissabtes i diumenges. El servei d'aules de, d'estudi de la biblioteca és el, el servei d'estudi individualitzat i en silenci. Hi ha accés a l'hora multimèdia, però, però és un estudi individualitzat i, per, i, i en silenci absolut. La diferència amb les aules d'estudi del Centre de Recursos per Joves és que aquestes aules no són nocturnes, si es comprenen dins de l'horari de l'equipament i i bé, i l'espai està destinat sobretot per fer un estudi i treball en grup. Aquí també hi ha servei d'internet i accés a a bueno, a la sala annex que diem, que és la sala de, de dels ordinadors. Les aules d'estudi estan coordinades des de l'oficina del Pla Jove i estaran en funcionament fins al proper dia 20 de juny.